Hernaiz patrocina este informativo. La grossa de Nadal toca en tavernes. Gandia i Benifairó de la Valldigna reben la sort amb un quin premi en cada localitat. El Festival Mediterrània deixa tavernes, però es queda Gandia. Eren les 11:20 minuts del matí quan eixia la bola amb el número 5.490 que la sort ha volgut que siga premiat amb la grossa de la loteria, és a dir, 4 milions d'euros a la sèrie, 400.000 euros al dècim. Part d'este premi, que ha estat molt repartit per tota Espanya, ha sigut venut en la papereria Ferrando de Tavernes, situada en el passeig del País Valencià, en ple centre de la localitat. En concret, en esta papereria s'han venut 2 dècis de terminal. Gran revolt el que s'ha format en sols uns minuts en aquest cèntric negoci familiar justament avui dijous, dia de mercat ambulant, i que ha reunit en la papereria nombrosos veïns, comerciants i curiosos. Carol Ferrando, propietària d'esta papereria, ha assegurat als mitjans de comunicació que encara que no saben qui són els agraciats, és que es compren, ens diu que són gent del poble i que coneguem. Encara que també ha apuntat que ve molta gent els dies de mercat, com avui dijous, o veïns de Simat i Benifairó. Normalment la que juga sempre és gent que passa, gent del poble i, no sé, gent que coneixes. Molta revolució està també avui dia del mercat. I damunt avui dia de mercat, que sempre n'hi ha més gent i avui que no avui n'hi ha més jaleo. Però bueno. O sigui que sempre se'n serà algú del poble, imagina. No ho sé, no ho sé. Molt bé, a veure si tens sorteta. No ho sé, pot ser d'estos del mercat que venen en dijous i passen, que són eventuals. De Benifairó, Simat, ve molta gent. Però bueno, siga qui siga, jo estic molt contenta d'haver donat el primer premi. I enguany tenia jo la corazonada de que tenia que donar algun premi. Els últims 5 premis a eixir en aquest sorteig nacional de la loteria ha deixat 2 premis a la nostra comarca. D'una banda, l'administració número 1 de Gandia ha venut una sèrie del 36.142, 10 dècims que el propietari de l'establiment, Arturo Fernández, creu que s'ha venut durant l'estiu. Ha sido vendido por ventanilla. ¿Por ventanilla? O sea, en décimos. En décimos. ¿Toda la serie o separada? Toda la serie, separada. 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 O sea, que hay 10 agraciados. Mm. Lo que no sabemos es de aquí o de fuera, porque la serie normalmente esa la solemos vender en verano. ¿Y se ha vendido? Ah, en verano, eso iba a preguntarte. ¿Se ha vendido en verano? Seguramente sí. No lo sé seguro, no, pero creo, seguro. Creo que sí. Vale, perfecto. ¿Habéis repartido algún otro premio alguna vez? Bueno, hemos repartido otros premios, pero Navidad no, Navidad es el primero. Igualment, l'administració de loteria de Benifairó de la Valldigna ha venut un dècim del 87.092. El Festival Mediterrani abandona tavernes, però es queda a la comarca de la Safor. Gandia és la ciutat afortunada i serà la seu d'aquest esdeveniment musical que se celebra el mes d'agost. D'aquesta manera, la ciutat albergarà 2 grans festivals aquest estiu, un el mes de juliol, el Pirata Rock, i tancarà la temporada amb el Mediterrània Festival a l'agost. L'empresa organitzadora ho ha confirmat este matí en les seues xarxes socials, després que a nit l'Ajuntament de Tavernes fera oficial que el festival deixava de celebrar-se a la platja Ballera. Mentre el Consistori de Tavernes lamenta l'adeu d'un dels grans esdeveniments musicals de la Comunitat Valenciana que celebrava allí fa anys, a l'Ajuntament de Gandia reben la notícia amb enorme satisfacció. Des del Departament de Turisme de Gandia han destacat que a la ciutat li ha tocat la loteria quant a turisme es refereix, fent referència al vistiplau ahir de la Conselleria de Política Territorial per a la instal·lació del glamping, alhora que avui es fa pública una altra gran notícia. El regidor titular d'aquesta àrea, Vicent Mascarell, ha destacat que l'arribada d'un nou festival de música a Gandia ens reforça com a líders de l'estiu, alhora que diu es consolida com a ciutat de festivals i ens ajuda a complementar l'oferta d'oci en temporada alta. Portem realment uns dies que podien dir que li ha tocat la loteria Gandia i en aquest cas en matèria turística la loteria doble. Si ahir anunciàvem la gran important inversió d'un ecocamping, un glamping a la nostra ciutat, avui anunciem que un dels festivals més importants de la Comunitat Valenciana ve a la nostra ciutat. Així Gandia amb el Mediterranean Festival obri la seva temporada d'estivals. Tindrem el Pirata Rock i el complementarem en aquest segon festival sent una ciutat de festivals. Mascarell, qui s'ha mostrat molt satisfet en la decisió que el Mediterrani aterra a la ciutat, ha destacat que Gandia tindrà el primer dels grans festivals de la Comunitat Valenciana amb el Pirata i tancarà la temporada amb un altre gran com és el Mediterrani. De moment, la ubicació d'este festival no està del tot decidida, ja que es barallen diversos possibles espais que ara hauran d'acordar l'Ajuntament de Gandia i l'empresa organitzadora.
No obstant això, l'empresa de venda d'entrades assegura en el correu enviat a les persones que ja tenien entrada que l'espai triat és el Parc de la Festa. Les dues parts porten molt de temps treballant perquè aquest esdeveniment es celebri a la capital de la Safor. El festival s'ubicarà a la nostra ciutat. Jo penso que és un atractiu en si, o sigui, que complementa el tindre milers i milers de turistes en la platja que puguen vindre aquest cap de setmana a la nostra ciutat i també gaudir i conèixer altres realitats. S'ubicarà a l'entorn de la Fira i Festes, ja és un espai tradicional que està preparat per acollir aquest tipus d'esdeveniments i jo vull posar en valor això, serà un festival que interactuarà en la ciutat. Per cert que l'organització ha fet públic avui també part del cartell de la nova edició del Festival Mediterrània. Parlem de grups com La Fúmiga, Antònia Font, Derbi Motoretas, Burrito Cachimba, Raulé, Jones, Els Amics de les Arts i Maren. La policia local de Gandia ha cordonat des de primera hora d'este matí la zona del Palau Ducal perquè els operaris poguessin procedir durant tota la jornada a l'enderrocament de l'edifici que es troba en l'encreuament del carrer Duc Alfons el Vell i Alexandre VI. Per la seguretat de tots, no es pot passar a peu ni tampoc en vehicle. En funció de com avancen els treballs entre demà divendres per la vesprada i el dissabte pel matí, es preveu que la circulació en la zona es restableixca amb normalitat. Recordem que este immoble presentava un risc de col·lapse després de la caiguda de part de l'estructura interior a causa d'unes pluges que van tindre lloc fa un parell de setmanes. Amb l'ordre d'enderrocament de l'edifici, la Generalitat atén la petició realitzada per l'Ajuntament de Gandia, que reclamava que este immoble es tirés avall, seguint el dictat i consell dels tècnics d'urbanisme i també de l'assessoria jurídica del consistori. La Policia Nacional ha detingut a Gandia un home per vendre droga al carrer i en el seu domicili, substàncies estupefaents que amagava en el buit de l'ascensor i en les caixes de registre d'electricitat de l'edifici on residia. A l'home de 38 anys i de nacionalitat espanyola se li ha intervingut cocaïna, MDMA, marihuana i haixix i està acusat d'un delicte contra la salut pública. Les investigacions es van iniciar després de tindre coneixement dels agents que un home, ja detingut anteriorment després de ser sorprès amb cocaïna, podria actualment distribuir substàncies estupefaents. Els policies van registrar diversos pisos, inclòs on residix el detingut, localitzant en este immoble, ocultes en un buit de l'ascensor, una tauleta de haixix, una bàscula de precisió i una clau que obria les caixes de registre d'electricitat de l'edifici. En total, els agents han intervingut 172 grams de cocaïna, 195 de MDMA, 270 grams de marihuana i 625 de haixix, a més de dos vehicles, un telèfon mòbil, una bàscula de precisió i 13.455 euros en metàl·lic. I en este dia de la grossa de Nadal, que a més és l'últim dia lectiu en els col·legis i instituts, abans de les vacances nadalenques, són molts els centres educatius de Gandia que han desenvolupat diferents activitats festives i esportives que han tret als alumnes de les aules i han omplit els carrers de la ciutat. Col·legis com, per exemple, Abad Sola, que ha realitzat la seva primera Sant Silvestre, una xicoteta carrera no competitiva als voltants del col·le, en la qual els menuts han gaudit de la pràctica esportiva i al mateix temps han tret al carrer les seues disfresses relacionades en aquestes dates. Alberto Faura, professor i coordinador d'aquest esdeveniment en el Col·legi Abad Sola, ja ha anunciat que l'any que ve pensen repetir. Avui estem fent la primera Sant Silvestre del Col·legi Abad Sola, que el que fem és unir els xiquets per cursos i cada dos cursos fan un recorregut controlat per els carrers peatonals de Gandia, tots disfressats, i la idea és pues, que siga divertit, que se ho passen un bon ratet. I la intenció és repetir, per supost, ha sigut una... Pues, a veure com funcionava, els xiquets estan contentíssims, tenim una molt bona participació també dels pares que han volgut acompanyar els xiquets. També altres col·legis que compten amb la pista d'atletisme a prop, com és l'ABC, han realitzat proves esportives en esta jornada ja de festa. I, per supost, agraïm la visita dels escolars del Col·legi Escola Pia, que han acudit als estudis de Ràdio Gandia Ser al carrer Loreto per oferir-nos una Nadala. Així sonaven.
La 21a edició del quilòmetre vertical de Gandia ja s'ha presentat a l'Ajuntament de Gandia per part de la regidora d'Esports, Lídia Morant, acompanyada pel president del club Alpí Gandia, Miguel Cebrián. Aquesta cursa i marxa a peu per la muntanya tindrà lloc el pròxim 15 de gener del 2023 a partir de les 8:45 hores amb eixida al carrer Parpalló al costat del barranc de Beniopa i meta al cim del Montúber. Com la resta d'edicions, hi haurà dues modalitats: corredors amb una distància de 12,7 quilòmetres i caminants, en aquesta edició, amb 11,5 quilòmetres. En el cas de la cursa, hi haurà dues categories, la de sènior i veterans, i en el cas dels caminants, la categoria serà única. En quant a les inscripcions, es dividiran en dos terminis: 18 euros fins a l'1 de gener del 2023 i 20 euros a partir del 2 de gener. El dia 12, tres dies abans de l'inici de la prova, es trencaran totes les inscripcions. Cal mencionar que en la modalitat de caminant, el preu per a menors de 18 anys, inclusius els dels 18, serà de 15 euros amb autorització paterna obligatòria. Els corredors i corredores disposaran, a més, d'un guardarroba a l'eixida i també de zones d'avituallament. Les eixides, en funció del temps, es faran des de tres caixons diferents en el cas dels corredors i de dos caixons distints en el cas dels caminants. Ja el lliurament dels dorsals es realitzarà al centre comercial Plaza Mayor de Gandia en els horaris del divendres dia 13 de 4 a 21 hores i el dissabte 14 de 10 a 2 i de 16 a 21 a 30 hores. El mateix dia de la prova, la recollida de dorsals es podrà fer al carrer Parpalló a partir de les 6 i mitja del matí fins a 30 minuts abans del començament de la prova. Un any més, cal recordar, continuarà la cursa col·laborant amb la Fundació NIN amb un euro solidari. Tot el que vulgui també podrà donar un euro més a la seva inscripció, que anirà directament a la lluita front al càncer. Hot Air Knife ha patrocinat este informatiu.